¡Fuera, fuera! ¡Vamos! ¡Aguanta, aguanta! 5. Espérate un momento. Buena, buena, buenísima. Que nosotros iban a meter gol. Bé, una setmana més, 3 regals defensius, 3 regals directes, que són 3 gols, així impossible treure punts. O sigui, perquè guanyar un partit has de fotre 4 gols, en aquesta categoria no és possible.